Aquests 10 dies sense partits estan resultant anar d'allò més bé a la Unió Esportiva Olot per preparar bé l'important duel davant l'Hospitalet. Cap de setmana per desconnectar, carregar piles i fins i tot per anar a veure les famílies. Guanyar l'Andorra ha ajudat a instaurar un clima més calmat al club, i no només als jugadors, ja que ells mateixos asseguren que el tècnic, Gabri García, s'ha adaptat ràpid a l'equip i cada cop hi ha més consonància entre les dues parts. És molt més tranquil, molt més clar tot el que vol, la gent també ja entenem molt més el que ens demana i ja, jo crec que ja més o menys ja ha trobat, ja està on ell vol estar. Segons Albert Blázquez, Gabri els ha portat una nova manera de veure el futbol, que sumen tot el que els hi va portar en el seu moment Raúl Garrido. Per tant, en el pas dels partits, fa pensar que l'equip ha de continuar anant a millor. Una altra forma de veure el futbol, no? Potser. Sí que portàvem 3 anys més o menys igual. Ell ve d'una altra escola, una altra manera, doncs, bueno, va bé perquè ja tens el que tenies abans i t'afegeix el que t'aporta ell. O sigui, ell és més de joc posicional, crec que els últims partits ho estem fent bé el que ens demana i a partir d'aquí han sortit bons resultats, han sortit les porteries a 0 i no havíem aconseguit porteries a 0, ara en portem 2 i si així segueix ho traurem, perquè tenim pólvora, tenim gol. Una jornada de descans clau per sumar jugadors convocables. En defensa, Alan Baró ja està llest per tornar. Carles Mas, però, haurà d'esperar uns dies més. Albert Blázquez està convençut que l'equip pot sortir d'aquesta situació per la bona relació que hi ha al vestuari. Tenim molt clar cap on volem anar i tenim molt clar que no volem. I nosaltres creiem que a partir d'aquí és en la situació que estem és on es treuen les coses. Si hi hagués un mal grup ara estaríem enfonsats. Ara ja et diria que no ho podrem treure, però és tot el contrari. Jo crec, confio més que mai, perquè la gent està molt, molt disposada.